Davant l'Escola Saavedra de Tarragona, els candidats per la demarcació d'Esquerra Republicana han coincidit aquest dilluns amb dos exmembres dels antics governs tripartits de la Generalitat, Josep Bargalló i Marta Cid, conseller en cap i consellera d'Educació, respectivament. Un acte per reclamar la defensa del model d'immersió lingüística de l'escola catalana, una defensa que, segons el cap de llista, evidencia que aquesta no és una campanya normal. Com veieu, aquestes eleccions i aquesta campanya no és gens normal, que a hores d'ara ens hàgim de trobar aquí, en aquestes eleccions, defensant el model d'escola catalana, un model que sempre ha sigut d'èxit, un model de cohesió, un model on la immersió lingüística i la cohesió a nivell educatiu doncs, han sigut exemple, i exemple no tan sols aquí, sinó en diferents indicadors internacionals, que sempre l'han posat com a valor. Per tant, de cara a aquesta campanya, i aquesta campanya ens hi van molt més que les institucions també, ens hi va fins i tot el model de l'escola, ens hi van els mitjans públics. Segons Peris, l'article 155 també ha atacat directament els directors i professors de l'escola, amb acusacions d'adoctrinament dels contraris a la independència de Catalunya. Per això els republicans fan una crida a defensar les institucions catalanes per evitar una possible victòria de Ciutadans. Ens hi va la defensa de tantes i tantes coses que durant tants i tants anys hem aconseguit amb l'autogovern. Fer república voldrà dir això també, voldrà seguir defensant el model d'escola, un model que està sent atacat, els propis doncs, professors i mestres doncs, en aquest moment que estan en l'ull de l'huracà amb unes certes acusacions falses per part del bloc del 155, que de fet han posat la mirada en aquest sector i és un sector doncs, que realment l'hem de protegir i molt. Per tant, fem una crida en aquest moment, doncs un moment on no hauríem d'estar parlant tan sols de defensa de l'escola, però hem de fer una crida que per defensar les escoles, defensar les institucions i el model educatiu que ens ha donat aquesta cohesió durant tants i tants anys, el vot útil a la demarcació, el vot útil versus Ciutadans i el bloc del 155 és Esquerra Republicana de Catalunya i per tant tota opció independentista hauria de votar Esquerra Republicana en aquesta demarcació. Esquerra considera que tot el que s'ha guanyat en aquests anys d'autogovern català està en perill si les forces del 155 aconsegueixen majoria aquest dijous.